Bon dia. Una altra jornada baix l'influència de l'anticicló, però això no significa que el dia sigui radiant. De fet, tenim molta humitat, ja veus, roades. En el cas de Mallorca, també a la Serra Tramuntana, ambient de més gelada, però, en definitiva, un ambient que no és radiant al 100%. I tenim aquesta cobertura de núvols molt compacta, que costa molt de fer sort. Ara ha sortit una mica del sol en el cas de Menorca, però aquesta serà la tendència. Les zones on tinguem aquestes zones de sol és on pujarà la temperatura. Molt bon dia, i és que seguirem la mateixa dinàmica aquest cap de setmana amb un temps molt estable a totes les illes, però amb petits matisos en forma d'aquests núvols, aquestes boires i sobretot amb aquesta alguna novetat que podríem comentar, que és aquesta precipitació que podríem esperar brusques en forma de fang en el cas dels Pitiüs, esperar tot d'una o comentant. Però un dels efectes que té aquesta cobertura de núvols que han tingut avui és que les màximes avui no han pujat, i així ho demostra aquest mapa que haurem preparat. Són les màximes que s'enregistren a les dues del migdia. I fixeu-vos, en el cas de Ciutadella i en el cas de Menorca, quan ha sortit el sol és quan han tingut aquesta pujada del termòmetre i les màximes s'han enregistrat en aquest indret de les illes, 16 graus a Sant Lluís, han quedat a poquet de quedar-se de 7 graus. I fixeu-vos, a hores d'ara, quines temperatures més baixes on hauria pertocaria si hi hagués una mica de sol entre 16, 17, 15 graus. Però fixeu-vos, a Llubí 12 graus de moment i són les dues del migdia, a Portopí també 13 graus. En general, 13 graus sí que destaca en el cas del Port de Soia, en teníem aquests 14 graus, perquè ha sortit una mica del sol en aquest sentit. I en el cas dels Pitiüs, fixeu-vos, han quedat molt frenades. En el cas de Formentera, aquests 13 graus, quan ahir en tenien de 9, ha davallat considerablement la temperatura. Són núvols molt fins, però que generen una barrera important en quant al sol. I fixeu-vos, a l'interior d'Eivissa, també aquests 12 de Sant Mateu. Ja ho dèiem, aquesta és una miqueta la dinàmica. En funció on es tapi, tindrem temperatures més frenades, però sí que es veurà que quan surti el sol, la temperatura màxima pujarà una miqueta. Anem a repassar primer de tot les fotografies que ens han fet arribar al correu electrònic i començarem des de Cala Millor amb aquest sol que intentava sortir des de l'horitzó, ambient molt cobert, i aquesta és una estampa típica d'aquestes castes de situacions anticiclòniques, aquestes minves de la mà, en el cas dels portitxoles veia molt bé, i ja vols dir que ambient molt carregat. De fet, hi ha una terminologia que s'adjudica en aquesta casta de situacions quan tenim anticicló, que és l'obscuritat anticiclònica, amb aquest cel molt carregat que li costa molt de fer, genera una sensació de que no s'ha de moure en tot el dia, i això és ben bé el que passarà avui amb algunes estones de sol, en el cas de Menorca, però també, en curiositats, alguns punts amb alguns efectes locals genera un dia radiant com aquest, que és el de Soia, amb aquest torrent, el torrent major de Soia, que encara corre mirat cap al penyat del migdia, amb un cel molt estirat, i això permet pujar de temperatura, i en canvi a Sa Pobla, ambient molt carregat, ben igual que salvem aquests estratocúmuls, i des de ciutat un ambient, la situació marítima, que per primera vegada en moltes setmanes, aquest cap de setmana complet, tindrem aquesta situació molt tranquil·la a la mà. I des de Santa Eugènia, mateixa situació. I aquí, des de l'aire, podeu veure precisament quin és el límit d'aquests estratocúmuls. A partir dels 1.200 metres es deixa veure, a partir d'enllà, moltes més estones de sol. I acabarem el repàs amb una curiositat, un fenomen òptic que no és molt habitual i es coneix com l'espectre de Brocken, que es dona sobretot a les muntanyes i també als avions, i és quan l'observador mira cap a un núvol enfront seu, té el sol a l'esquena i per produeix aquest aspecte, aquest fenomen òptic molt curiós. Repassar amb les imatges en directe, aquestes que hem vist ara, però ho veiem millor des de les nostres càmeres, i podem veure des de cara a Torret 15 graus de temperatura, ha davallat una miqueta, es veu una miqueta de clarianes en aquest indret de Menorca, però són núvols que es van recreant i es van reactivant, i un 75% d'humitat, per tant, molta humitat, s'ha anat acumulant durant aquests dies amb aquesta absència de vent, molta humitat, també ha ajudat el vent allavantat i de gregal que teníem, i fixeu-vos, a la Serra del Fàbia, el límit de aquesta làmina de núvols que cobreix quasi totes les illes. Feia una estona, veia molt el sol, 6 graus de temperatura, però aquí la humitat és ben elevada, quasi al 100% en aquest sentit. I acabarem el repàs des de les Pitiüses, on l'ambient és molt carregat, molt grisenc. 13 graus de temperatura, avui el sol costa pena veure-lo en aquest indret de les illes, i així se mantindrà, 65% d'humitat i el vent que bufa de component nord.
La situació a les illes ve marcada per aquest anticicló i no només a les illes, sinó gran part del continent europeu. Es pot veure molt bé aquesta gran cúpula de bloqueig que genera l'anticicló i també amb ell associades a aquestes boires, aquests núvols baixos, que no només es troben a les illes, sinó també al nord de França, també a la mà del Voran i una miqueta al nord de la mà Cantàbrica, i aquesta és la tendència de cara a les pròximes jornades. Ho veiem bastant millor a través del mapa isobàric. Pareix que avui no tenim les isobares, però podem destacar que tenim aquest anticicló, que és una pressió molt elevada, a 1.040 hectopascals, centrat a les illes britàniques, i aquí ens arriba no amb tanta alta pressió, però sí que ens garanteix un temps una miqueta més estable, però no radiant, i això és el que comentàvem. Anem a veure, per tant, el que ens espera avui capvespre. Pareix que aquesta massa de núvols que tenim arreu de les illes avui li costarà a pena estirar-se molt avui capvespre. Pensant que pentura algunes estonetes de sol, en el cas del llevant de Mallorca, també de Menorca podria sortir el sol, i quan això succeeixi pot pujar una miqueta la temperatura, però ja vos dic, el sol a hores d'ara es posa molt prest i no tindrà temps de pujar molt la màxima. I aquest ambient carregat, sobretot algunes estonetes de sol, però poca cosa, ja vos dic, en el cas les espitiures sí que no esperam, seria molt més difícil veure aquest sol, per tant, un ambient bastant carregat, i el vent que continua bufant de gregal, també una miqueta llevantat, i amb algun copet moderat en el cas del sud de les espitiures, i la mà com una bassa d'oli a les bandes a recer d'aquest vent, perquè tindríem àrees de maró, no seria un gran temporal, però aquesta persistència de vent seguiria bufant i generaria aquestes àrees de maró al nord de cada una de les illes. I per començar el cap de setmana, doncs bé, hem d'explicar una miqueta un parell de matisos, que és el que vos comentava, i és que en el cas dels Pitiuses no vos assusteu, hem posat precipitacions, però seran brusques, molt febles i acompanyades de fang, ja que tenim una miqueta d'aire fred amb altura, i això permetrà algunes precipitacions, però febles i preferentment al migdia, i vendrien acompanyades de fang. Per tant, els que hagueu de rentar cotxes, esperau a lo millor una miqueta els de les Pitiuses, una miqueta que passi aquest episodi, perquè pot ser que caigui aquestes gotes en forma de fang. La temperatura seguiria sense gaires canvis, baixaria inclús una miqueta més d'allò que ha fet avui, però no pensam que vagi més enllà. I en el cas de Mallorca, sí que és la banda on esperant demà que pel matí molta presència de núvols, aquestes boires clàssiques que tenim durant totes aquestes jornades seguides, i ja vos dic que s'aniria estirant una miqueta al llarg de la jornada i veuríem moltes més estones de sol. En el cas de la meitat nord de Mallorca, temperatures també sense gaires canvis, i en el cas de Mallorca pareix que seria l'indret on veuríem més el sol demà, però sempre acompanyat amb aquests núvols que serien, a vegades taparia una miqueta el sol, però a vegades els en faria sortir, i el vent que encara seguiria bufant una miqueta més allevantat, i per tant la situació marítima no s'oferiria gaires canvis en aquest sentit. Per abans de previsió, el que anem anunciant, aquest anticicló ha vengut per quedar-se, diumenge encara un temps bastant tranquil, algunes boires, possibilitat d'alguns nigulets, aquests estratocúmuls, que de més segur seran la notícia de la setmana en aquest indret, i dilluns i dimarts sí que és veritat que dilluns tindrem aquesta encara presència, però dimarts pareix que ens voldria visitar una coa de front prominent del sud, però en realitat no serà gens activa i en principi no deixarà precipitacions. Per tant, tens una miqueta monòton i lineal. I nosaltres per acabar avui volem acabar amb un fenomen òptic que es produeix entre el novembre i el gener en aquestes dates, i és l'ombra del galatzó, que coincideix en la posició amb la posta de sol al oest geogràfic i deixa aquesta estampa descendint-se cap a la serra de Tramuntana. Nosaltres ho deixem aquí. Molt bon cap vespre.